Què tal, com esteu? Benvinguts una altra vegada al meu canal de YouTube. Avui, no ho hauria dit mai, la meva primera promo. Ah, clar, com que el Carles és actor, ens ensenyarà aquell primer anunci de Pescanova que va fer. No, l'anunci de Pescanova no l'ensenyo. Avui vinc a fer promo d'una cosa que m'han demanat que faci promo, però jo no faria promo d'una cosa en la que no hi cregués. Oh, això és el que hem de dir. No, de debò, si no hi cregués no ho faria. CDs verbatim! Compreu CDs verbatim! No compreu CDs, no és això, no va per aquí. Vinc a fer promo dels mails amb domini.cat, dels correus electrònics amb domini.cat, però us explicaré com ha estat això de fer la meva primera promo, que és el més guai, després que us feu tots un correu amb domini.cat. Feu-vos un correu amb domini.cat. Domini.cat! Correu! Feu-vos-el! Correu a fer-vos un correu! Correu a fer-vos... Això no queda bé per aquí. Doncs sí, l'objectiu del vídeo és aquest, dir-vos que us regaleu a vosaltres mateixos un correu.cat, que ja ha passat el Nadal, que segur que heu rebut regals magnífics i regals de merda, però us falta aquest, us falta el correu.cat, teniu un correu propi amb domini.cat, grancarles@grancarles.cat, hola@grancarles.cat, ei, què tal, @grancarles.cat. Això ho dic de debò, ho dic amb el cor, m'ha passat 30.000 vegades que si envio un correu amb @gmail.com, @outlook.com, @hotmail.com... Qui fa servir Hotmail avui? No queda bé. De vegades no respon la gent. No dona sensació de seguretat, de sensació de aquí darrere hi ha una persona seriosa que realment es vol adreçar a mi i... No. Tenir un correu amb domini propi dona credibilitat, dona seguretat, dona confiança, genera elegància a l'hora d'enviar un correu. Et faran més cas, segurament, si tens un domini propi, que no si tens un Gmail. I m'ha passat 1000 vegades, com a periodista... Freelance? Puc dir que soc periodista freelance? Puc dir que soc periodista encara? Quan he enviat un correu des de Gmail, patates. Quan l'he enviat des del meu domini, tot són respostes. La gent respon ràpid, la gent respon, que sembla un miracle que algú et respongui, doncs funciona. I si no funciona, és que la persona que hi ha a l'altra banda és una persona regular, perquè de veritat, contesteu els mails. No, sí, contesteu els mails, si us plau. Home. A més, el domini.cat és quilòmetre zero, és d'aquí, és nostre, de la terra, de casa, d'aquí al costat, d'aquí... És que... per la comunitat de parla catalana. I aquesta és la promo que volia fer, però com ha estat fer aquesta primera promo? És la meva primera vegada fent una promoció. Quan m'ho van proposar, vaig dir... Fantàstic, a tope, encantadíssim. No us valdrà per res, no us servirà de res. Tinc pocs seguidors a YouTube, pocs seguidors a Instagram, pocs seguidors a Twitter, pocs seguidors a TikTok, pocs seguidors a tot arreu. A Twitch tinc una miqueta més de gent, no molta, però està guai, Twitch, de 8 a 9 cada matí, quic, veniu, feu. Però ni venent-me tan malament, em van dir, vale, doncs és igual, deixa-ho córrer, no cal. Al contrari, vam decidir fer-ho i ara tinc aquest mail. No estic congelat, sóc jo que estic aquí aguantant, com si... que bé. I he vingut a dir-vos que vosaltres us podeu fer també un correu amb domini.cat amb descompte fins al 31 de gener. He deixat l'enllaç a la descripció del vídeo perquè feu clic i compreu. Poseu-hi la Visa, la Mastercard, American Express, PayPal, la targeta de punts del Corte Inglés. Puta idea si val tot això. Una Visa i una Mastercard, sí, no? Compra! Estava pensant que això de... Vull que explicar la història de com va anar tampoc no ha estat tant, no? Vull dir, no és la... quina història, que guai, Carles, que... Ens tronxem de riure, no? Això ho eliminem del vídeo. No? Bueno, el que diguin els guionistes. I bàsicament això és el que venia a explicar-vos, venia a dir-vos, venia a fer aquí, avui, al meu canal, una altra vegada, la meva primera vegada fent una promoció, doncs l'heu vist. L'heu vist, així és. Sou testimonis d'una primera vegada en directe. Que no sigui dit. Primera vegada, fent una promo. Increïble. Doneu-li amor a aquest vídeo, feu like, subscriviu-vos, seguiu-me, tot el que vulgueu fer, però sobretot, feu clic a l'enllaç de la bio i doneu-vos, regaleu-vos, que ja sou grandets, un correu amb domini.cat. Ens veiem a la propera!